A partir d'aquest setembre, els santcugatencs i santcugatenques ja poden utilitzar aquesta nova línia de transport urbà que principalment dona servei al barri de Mirassol i que també garanteix l'accés al CAP d'aquest districte, al CAP de Valdoreix, i assegura el transport escolar a l'Institut Leonardo da Vinci. Per tant, animant els ciutadans de Mirassol, ara que posem en marxa aquesta nova línia, doncs que utilitzin el transport públic, per tant, que l'utilitzin quan hagin de fer desplaçaments, ja sigui per venir a l'estació, ja sigui per anar doncs, en el CAP, que intentin doncs, utilitzar menys el cotxe privat i que facin doncs, que aquesta línia tingui sentit i sigui viable. Aquesta nova línia de transport urbà, amb origen i final a la plaça Borràs, davant l'estació dels ferrocarrils de Mirassol, està pensada perquè els ciutadans i ciutadanes d'aquests barris puguin desplaçar-se al cap del turó de Can Mates cada mitja hora. I dos cops al dia, en un bus de recorregut especial, també s'assegura el transport del cap de Valdoreix a l'Institut Leonardo da Vinci. Aquesta línia també el que permet és donar també més accessibilitat en el centre comercial que tenim aquí, en el conjunt diguéssim, del mercat municipal i el nou Mercadona, i que per tant doncs, facilita encara també més l'accés de veïns de Mirassol i també de Valldoreix. A l'hora de definir el traçat de la línia, l'Ajuntament ha plantejat diverses possibilitats al Consell del barri de Mirassol i ha tingut en compte l'opinió del veïnat i de les persones que utilitzaran el servei. Vam estar doncs, analitzant de que els veïns de Mirassol, que molts d'ells se'ls havia traçat al turó del turó Can Mates, doncs, els temps que es trigaven a arribar al CAP, doncs, el que nosaltres havíem considerat que ens semblava que eren acceptables, que eren uns 45 minuts, doncs, en aquell cas doncs, els veïns no hi estaven d'acord i vam posar-nos a treballar en una proposta que permetés doncs, escurçar aquests temps. I per això vam decidir finalment doncs, crear aquesta nova línia i també tenint en compte doncs, també la possibilitat de que poder-la fer arribar a l'Leonardo da Vinci i, per tant, completar una mica aquest cercle. El regidor de Governació, Seguretat, Mobilitat i Tecnologia, Jordi Puigneró, ha presentat aquesta nova línia en un acte on també n'hi han participat el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Josep Romero, el regidor de Presidència, Relacions Institucionals i Participació Ciutadana, Francesc Carol, el conseller de delegat de Moventis, Josep Maria Martí, i el seu director general, Joan Jiménez, així com diversos veïns i veïnes de Mirassol. Una d'elles, la primera en pujar, va voler inaugurar aquesta línia d'una forma molt particular. Jo t'he mentit el nom de Mirassol i Marjané. L'entrada en funcionament d'aquesta nova línia dona compliment a una moció aprovada per tots els grups municipals en el ple de març per connectar l'Institut Leonardo da Vinci amb els barris de Mirassol, Mas Gené i Camp Mates.